han desaparegut. Vaya, que la cascada, mira aquí, mira. Oi, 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 Jorge, que me chopen, me chopen. Oh, ja vas chopar. Buah. Mira, mira, mira quin munt de merda. Això no pot ser. Mira, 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 no passa sempre. És que vindrà una barrumbada i mos empanya. És que estem als contenedors. Com pujo més, vendrà el contenedor. Mira, mira. Pareix el río de Mekong, el río rojo. Ei, això darrerament... Jo vaig mirant detrás perquè me fa temor i tot, que no vingui una barrumbada i passi cap a no sé on. És que jo... Mira, una de les bicicletes que vam ficar. La Ramo, la Ramo, la Ramo.